L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal patrocina aquesta secció. A veure, Dani, jo que volto per Catalunya durant tot l'estiu, a mi m'agrada, quan arribo a un lloc, estar ben informada. Aquí, a Terres de l'Ebre, al Montsià concretament, a veure, quines capçaleres trobo? Té aquí el prisma de referència, el fa el Setmanari L'Ebre. Setmanari L'Ebre, sí. I surt els divendres i demà. O sigui, demà surt, nova edició. Un reportatge molt interessant sobre uns nens que venen de Txernòbil, a fer unes estades a Catalunya, i entrevistaran a dos famílies de les Terres de l'Ebre que els acullen. Venen per descontaminar-se de la radiació i bé, també parlaran dels efectes que perduren encara a Txernòbil. Un tema molt interessant, eh? Molt, i a més d'un territori com aquí. I això és en exclusiva, podríem dir, perquè clar, això què passa? Has trucat i has dit demà amb què obriu? Claro, bueno, hem de fer publicitat de demà, no? Així està bé, així està bé. Nova edició, tothom pendent d'aquestes famílies acollidores. I què més hi ha? A més, hi ha també un tema que està afectant el Delta de l'Ebre, que és un fong que sabeu que està destruint l'arròs. Una altra plaga més. Una altra plaga, després del cargol poma, ara tenim aquest fong. Escolta, això pot ser que també sortís a l'ebredigital.cat? També a l'Ebre Digital, que és la web del canal Terres de l'Ebre, dels serveis informatius. Estem molt darrere del tema i avui a l'informatiu també obrirem amb això. I a la web trobem la informació de la reacció d'una de pagesos, d'este fong que sabeu que amb la calor està afectant molts camps d'arròs i s'arriba a menjar del 40 al 50% de l'arròs. Déu-n'hi-do, feinada en aquest sentit, però és això el que té estar ben informat a través del setmanari L'Ebre o d'ebredigital.cat, gràcies a l'Associació Catalana de la Premsa Comarcal. Escolta, dèiem que l'edició nova surt demà, però escolta, jo vaig mirant cosetes perquè segur que el seu setmanal segur que trobarem coses interessants. A veure, què més trobem? L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal ha patrocinat aquesta secció. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal patrocina aquesta secció. Doncs seguim vivint aquest país quilòmetre zero des de Salou. Hem presentat aquest repte, veurem si ens en sortim avui, esperem que sí. I escolta'm, Jordi, si vas a la platja, vens a Salou, el ritual d'anar a la platja, tovallola, crema solar i premsa de proximitat ha de passar. Sobretot crema solar, perquè cau un bon sol, i sobretot també premsa de proximitat. De territori. I tant, mira, aquí a casa nostra podem trobar la revista Cultura, que és de Valls. Ei, que el Jordi Murtró és de Valls, eh? Valls, a prop de Valls, sí, de l'Alt Camp. I què hi trobarem aquí? Doncs un recull de notícies de l'Alt Camp, sobre cultura, sobre els espais culturals que tenim. Aquí veiem el Marc Ayala, regidor de Cultura de Valls, entre moltes altres coses. Sí, qüestions d'aquelles que ens toquen de ben a prop, diríem. I tant, que per anar a la platja jo crec que és una bona lectura. I si ets tafaner, que és allò, ai, mira, conec amb aquest. Les fotos sempre fan gràcia. Sí, les fotos ens agraden. Què més, seguim? Sí, sisplau. Caliu, revista de Vilarrodona, també. Ens continuem quedant a l'Alt Camp. Aquí és del casal de Vilarrodona, que precisament a Vilarrodona aquests dies estan de festa major. Escolta'm. Aquesta és una revista que surt mensualment i jo crec que aquí ben aviat la gent, allò després del sopar de festa major, què hi podem trobar? Doncs una mica de recull de tot el que passa en aquest municipi. També tenim premsa digital, com seria el Nació Digital Tarragona, per trobar la informació de proximitat i de casa nostra, per saber l'última. També tenim el Vallenc, el setmanari de l'Alt Camp, i després també tenim l'Opció, un altre setmanari, però que en aquest cas és gratuït. O sigui que tenim diverses opcions, no només en paper per emportar-nos-les a les platges que visitem, sinó també en versió digital al nostre telèfon mòbil. Exacte. En definitiva... Si dius, ai, la crema l'he portat, però la revista no, cap problema. Mòbil, Twitter, xarxes socials, tablet, si no... L'important és tenir a prop la premsa de casa nostra, gràcies a totes les capçaleres que tenim a l'Associació Catalana de la Premsa Comarcal. Fullegem una mica més? Sí, a veure què hi trobem i quines cares conegudes hi veiem, no? Jo crec que aquí, mira, fins i tot aquí... L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal ha patrocinat aquesta secció. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal patrocina aquesta secció. I som aquí pràcticament a l'entorn d'un balcó ben engalanat de festa major, Mariby. Que hem de dir que no és l'únic, que hem donat una passejadeta per Arbeca i hem vist que algun i l'altre fan fins i tot un homenatge a llocs molt emblemàtics de la ciutat de Lleida, lo Baratillo. Jo m'he quedat enamorada, ja sabeu, els lleidatans i lleidatanes de què estic parlant.
El que hem de fer és ara repassar una mica quines són aquelles capçaleres, Mariví, que podríem consultar si ens trobem passant l'estiu aquí a les Garrigues. Doncs podem començar, si et sembla, per les Borges Blanques. Som garrigues.cat, parlant de Lleida i de tota la seva demarcació, doncs el Segre, el diari Segre, que aquí tinc jo aquesta capçalera també, però n'hi ha més, N'hi ha més. Tinc aquí les mans, per exemple, el Terrall, que és una de les revistes de les Borges Blanques, de la capital de les Garrigues, en aquest cas. El Terrany amb moltíssimes informacions dels municipis del voltant de les Borges, però principalment de les Borges Blanques. Anem a Juneda, que està just al costat, també al cor de les Garrigues, el Fonoll, que també és una d'aquelles revistes imprescindibles per conèixer una mica el dia a dia, també de tot el que passa. És veritat que anem a buscar aquestes revistes per veure si veiem amb algú conegut, si la nostra entitat surt, no? Són la referència i el punt de trobada, sobretot, que parlen de tot allò que passa al costat nostre. I ens quedarem amb aquesta, amb el Cérvol, que és de Cervià de les Garrigues. Té una foto meravellosa amb l'arpista Berta Puigdemassa, que deus conèixer, perquè realment fa una feina fantàstica en aquesta portada meravellosa del Cérvol, del número 305 de juliol, en aquest cas, de Cervià de les Garrigues. Informació de proximitat, que és la que... Si tornem una mica al digital, també tindríem segre.com i naciodigital.cat/Lleida. Tota la informació de les capçaleres de l'Associació Catalana de la Premsa Comarcal. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal ha patrocinat aquesta secció. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal patrocina aquesta secció. Doncs ara veiem com començaven a córrer amb aquests sacs d'avellanes a Riudoms i escolta'm, tu i jo, Sergi, ho hem de dir, hem de confessar-ho. Clar, confessem. Som de ràdio. Som de ràdio, estem fent tele, però som... No? Sí. Podríem ser parella radiofònica, tu i jo. Per exemple, veus? Parella de sacs, parella de tele, parella de ràdio. I és que, per exemple, en el meu cas, doncs vinc de Canal Taronja Central, que és la televisió d'aquí de la Catalunya Central. També tenim la ràdio, Cadena Ser Ràdio Manresa. També tenim el Freqüència, un diari quinzenal. I és que de mitjans n'hi ha moltíssims arreu de Catalunya. A veure, aquí tenim un bon grapat, De la Catalunya Central, en aquest cas. Passant, Vinga, va. El Pou de la Gallina, que és de Manresa. Aquest és de Manresa, t'explico. Aquest és de Manresa i darrere en tenim un altre que és de Castellvell i el Vilar, també municipi vegenc, que és el Brugit. Tenim més, per això, si ens n'anem fins a Sant Vicenç de Castellet, el diari que tenen allà, amb tota la informació local, és el Bereny. Aquest diari fundat l'any 1974. Imagina't. Anem fins a Súria, que el País Quilòmetre Zero ja hi ha estat i vam ser l'any passat a la Festa Major, i el Salí és la revista de referència del municipi de Súria. També tenim la revista Sarment, que és de Balsareny, que amb la xarxa també hi hem estat, amb el unmon.cat. Abarquem tota Catalunya, tot el territori. També hem estat a Artés, en aquest cas, i vam estar per una mala notícia, per l'incendi fa poc. La setmana passada el David Mir i l'Eric Calderell. L'Artesenc és la revista d'Artés. També tenim l'Esparver, que és la revista de Sallent. I si tornem a Manresa, hi tenim la Dovella, que a Manresa, com veus, també tenim moltíssimes revistes. I la informació més general, doncs el Regió 7, la de comarca, la del diari Regió 7. No sé si els nostres espectadors poden escoltar, però sembla que aquest acte que esperàvem està començant i ja està dirigint-se cap a aquest castell. La informació de proximitat és la que més ens interessa, gràcies a totes les capçaleres de l'Associació Catalana de la Premsa Comarcal. Anem a publicitat, tornem de seguida per viure en directe aquest acte que estem esperant. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal ha patrocinat aquesta secció. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal patrocina aquesta secció. Ja sabeu que al País Quilòmetre Zero sempre us volem apropar tota la informació del territori gràcies, Montse, a l'Associació Catalana de Premsa Comarcal. Si ens fixem aquí, al Vallès Occidental, que ens queda relativament a la vora, ens fixem en Terrassa, què tindríem a veure? Doncs mira, tenim un dels espais digitals, que ja saps que les capçaleres poden ser en paper, però ara ja ens adaptem al món digital, que és la Torre del Palau.cat. La Torre del Palau.cat, una de les referències del Vallès Occidental, en aquest cas, ja sabeu això, a través del món digital, que no tot acaba en paper. Però vaja, aquells que siguin de tota la vida, que els agradi fullejar, anar a fer el cafè, trobem moltíssimes capçaleres
cafeteres. Nosaltres, Montse, que voltem cada dia a un lloc diferent de Catalunya, mireu, aquí només en tenim una mostra de totes les que trobem, papers de vi, això queda aquí al Maresme. Això a nosaltres ens queda molt a propet, perquè aquí de Badalona, de fet, anem a buscar els vins moltes vegades a l'Ella, i aquí tots els vins de denominació d'origen de l'Ella, o sigui que tota la informació. Tota la informació, entrevistes, en aquest cas una entrevista amb Pilarín Vallès fent aquest tas de vins, moltíssimes activitats que en aquest cas trobem a papers de vi, però n'hi ha més, si però heu anat a altres llocs també, perquè jo veig aquí a Torelló. Osona, tenim el Torelló, i tenim el nou, és a dir, voltem on voltem de Catalunya, som Garrigues, estem ben informats gràcies a l'Associació Catalana de la Premsa Comarcal. Nosaltres seguim mirant per a veure si així anem tinguent més idea d'allà on anem demà, Montse, i anem voltant. Anem llegint. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal ha patrocinat aquesta secció.